Ens hem trobat amb nombroses glaçades, com es pot veure a aquest llebre a la comarca de l'Urgell. També podem observar les restes de la nevada que va caure a Lles-Clareny. Hola, em dic Clara i ara us faré la predicció meteorològica per aquest cap de setmana. Com es pot observar a aquest mapa, aquest cap de setmana pot ploure a qualsevol punt de Catalunya, però les precipitacions seran més intenses cap al nord-est, on poden superar els 20 litres per metre quadrat. Com hem dit abans, al matí pot ploure a qualsevol punt de Catalunya i aquestes precipitacions es mantindran fins al migdia de diumenge. I després a la tarda sembla que començaran a marxar una mica, però no acabaran de desaparèixer, ja que encara pot ploure a la zona del litoral central i podrà nevar al Pirineu i Prepirineu i també a les muntanyes del prelitoral. Respecte a les nevades, la zona més perillosa és aquesta d'aquí, on les acumulacions de neu pot superar els 20 centímetres. El dilluns el temps serà molt més estable, encara que poden quedar restes de nevades a la part nord del Pirineu, i el dimarts cal destacar que els vents es reforçaran molt, però durant els 3 dies les temperatures seran molt semblants, encara que poden pujar una mica cap al dimecres.